Avui estem aquí a Formàtico, al barri antic de Girona, en aquest restaurant especialista en formatges. Hem vingut a fer la 5a etapa del concurs Lactium, concurs de formatges artesans catalans. Avui tastarem aquí la categoria de formatges de pasta dura d'ovella. Tastarem formatges a les dues taules i escollirem 3 finalistes. Després ens ajuntarem i d'aquests 6 formatges finalistes acabarem escollint el que serà la medalla d'or i la medalla de plata. El concurs Lactium és important perquè el que fem és posar en valor un ofici, donar un reconeixement, descobrim formatges del territori. Valorarem primer de tot una fase visual per veure la forma del formatge, la coloració de la crosta, textures de la crosta. Avaluarem la part interna del formatge, el tall, i aquí podrem veure també humitat, friabilitat, una sèrie de característiques de la pasta, si té ulls, si no té ulls, el color de la pasta, si és més blanquinosa, més groguenca. I finalment farem la fase olfato-gustativa. Primer olorarem i detectarem una mica l'aroma del formatge i després passarem a la boca, on podrem veure també atributs de textura com també atributs sensorials, gustatius. Amb tot aquest recull d'informació el que farem serà poder escollir aquests formatges guanyadors d'aquesta categoria enguany.